La darrera dècada ens ha demostrat com el capitalisme és un sistema nefast per la gestió dels interessos de les majories. No només no ha resolt els efectes provocats pel propi sistema, sinó que tampoc pels aliens. Per la classe treballadora, el capitalisme és el generador més productiu de crisi. Crisi social, sanitària, laboral i un llarg etcètera. La crisi d'habitatge és una més. Ja abans del Covid-19 era una situació dramàtica. Estem parlant d'una crisi que està modificant les nostres ciutats i pobles, que promou noves bombolles immobiliàries, generant una enorme exclusió i l'ansietat en les famílies per equilibrar el sou. Per això reivindiquem un parc públic de lloguers, si cal, a partir d'expropiacions o imposició de condicions a la banca i als grans fons voltors. El poder negociador i regulador del sector públic. Regularització de persones en situació ocupa. Mesures urgents de control i reducció del preu del lloguer. Prioritzar l'accés a l'habitatge a aquelles dones que es troben en situació de violència masclista. Que no ens robin la vida. Sortim als carrers a defensar el que és nostre.